Si una persona està en llista d'espera i realment està acreditat i té la documentació, que això és el 4% dels pacients, la majoria ni demanen estar en llista d'espera ni saben quin és el formulari, tal com deia ell, perquè tampoc a la Generalitat li ha interessat que això fos així. Una vegada que sap que està en llista d'espera, no és veritat que la Generalitat als 6 mesos et digui, escolti, miri, aquest hospital no li podran operar, però té un que està a 4 quilòmetres que li operaran. Això és el que hauria de fer l'administració i no ho fa. Només si tu reclames, llavors et donen l'oportunitat. I si tu ets de Lleida, potser te la donen a Barcelona. En comptes de mirar quin és l'hospital més proper que t'ho podria fer. Llavors, no és real això dels 6 mesos de garantia per tothom i a tota Catalunya. I això és el que nosaltres volíem denunciar. Que hi ha mecanismes que estan, però que realment no hi ha un interès per part de l'administració de portar-los a terme. I llavors la gent això se li fa molt complicat. Per tant, com a propostes bàsiques, el que nosaltres proposem és que entenem que s'hauria de completar les dades de totes les llistes d'espera, a part de les intervencions quirúrgiques i les proves diagnòstiques, prioritzem també el temps d'espera per atenció primària, per a visita d'especialista, llista d'espera sociosanitària, salut mental, que s'hauria de comptabilitzar de forma real el temps d'espera per intervenció quirúrgica, tenint en compte tot el procediment, i com deia abans, el que inclou la visita d'atenció primària, la visita d'especialista, el temps de demora per fer les proves diagnòstiques i, finalment, des que entra en llista d'espera fins que es fa la intervenció, que per tal de reduir el temps d'espera per realitzar proves diagnòstiques s'hauria de donar l'opció de poder derivar els pacients a altres centres amb menys demora i que caldria una llista d'espera única per tot Catalunya per cada tipus d'intervenció quirúrgica de manera que es pogués derivar els usuaris a aquells centres que tenen menor temps d'espera lògicament amb la prèvia acceptació de l'usuari.